s'ha preparat un protocol per actuar doncs, quan surts de la teva ADF cap a una altra ADF. I llavors s'ha fet formació amb els bombers del Graf, s'ha fet cartografia, s'ha fet molta cosa. O sigui, es van fer diferents sessions. Per exemple, al gener es va fer una que era sanitària. Tot un dematí doncs, es va centrar en el tema de prevenció d'accidents i temes així. La segona va ser de pràctica real, diguéssim. Amb els bombers del Juntament Graf. amb foc real, juntament amb els bombers, que es va fer cap allà a la zona del Badal. Van fer pràctiques amb manguera, pràctiques amb batafocs i amb obertura de Motosserra. Sí, de motosserres i franges de seguretat, per dir-ho d'alguna manera. La tercera va ser d'orientació i cartografia, a Santa Maria. La quarta va ser de motosserres, de pràctica de motosserra i seguretat en els incendis. Que es va fer a Sant Llorenç Savall. Perquè la federació és Federació del Bages i Moianès. Com a condició indispensable, la primera cosa que ha de tenir és el carnet groc. Si no, no pot entrar a la zona calenta que diuen. Hi ha algun que ja no pot anar a apagar foc perquè té una edat que no pot anar-hi. Hi ha socis que no tenen el carnet. Sí, hi ha socis que no tenen el carnet. Sí, tampoc l'han de tenir. I de Sant Padó exactament no sé quants, però 40. Sant Padó, sí, no n'hi ha més de 60, entre 60 i 70. I, bueno, de gent, vull dir, mai en sobra, perquè el que ens interessa que a la primera trucada n'hi hagi 6 o 7 a punt de seguir.